És un gòlem. Què? Què és un gòlem? És una arma que van crear les Tenjin. A les ruïnes n'hi ha uns quants iguals que aquest, però aquest és el primer cop que en veig un que es mou. Calla una mica! Ets un poca vergonya. Aquesta entrada tan espectacular és en honor teu. Que no saps que és de mala educació interrompre les persones quan parlen? Bruixot de passo que t'embali. Jo tampoc trobo que sigui una entrada tan espectacular. D'on caram deuen haver tret aquest trasto? L'abecedari dels bruixots. Ells no estan en condicions de moure una massa com la d'aquest gòlem. Qui ho deu haver fet? Ara ha arribat el moment de castigar-te en nom de la justícia. Pagaràs les faltes de cortesia que has tingut amb l'Excels Vulcan. Ataca! Ataca, gòlem, mastí negre! Creau! Fora! Espases blanques de llum! Ànim. Mestre, mestre! Màgica! Orphan. Stephanie. Quant de temps? Tu no has canviat gens, Orphan. Ja estem. Ja tornes a estar tan bufona com abans. Gràcies, gràcies. Què? Així que l'Stephanie havia sigut ajudant seva, mestre? Just. Va ser fa un parell d'anys. Em va ajudar una temporada. Junts vam superar situacions molt perilloses. Oi, Stephanie? Però quins compliments! Per què no em dius Esther, com sempre? Esborreu-vos. Espera't. No serveix de res. Deixa-ho estar. Si fossis la que jo vaig conèixer, te l'hauries fet cicatritzar. Què? O sigui que l'Stephanie... Havia sigut bruixa, però fent uns experiments de bruixeria em vaig ferir. I, per desgràcia, a partir d'aquell moment em van desaparèixer els poders. T'ho he fet recordar. Em sap greu. No hi fa res. No t'hi amoïnis. Una, dues, tres. Hola, Stephanie. Que tens convidats? Quin munt. Sí, són amics que feia molt que no veia. Estic contenta que hagin vingut. Després us els presentaré, també. Ah, Stephanie, tens convidats? Venen en bon moment, perquè m'han dut un munt de pomes del meu poble. Després te'n duré unes quantes. Sí, d'acord, moltes gràcies. Aquí no ha canviat res, oi? No. Au, entrem, va. Investigues les ruïnes de l'Stengi? Exactament, Creau. La Stephanie és una estudiosa de la bruixeria antiga i ha acceptat d'ajudar-me a desxifrar l'alfabet dels bruixots. Ah, ara ho entenc. Gràcies a aquestes ruïnes, potser podrem descobrir els secrets que amaga l'espasa de Bartanders, oi que sí? Perdona, Morphan, però encara no me n'he sortit. M'hauries de donar una mica més de temps. Vull investigar més a fons tots els racons de les ruïnes. No t'amoïnis, he estat jo qui he tornat abans del que havíem quedat. Si és així, doncs, per què no hi anem nosaltres mateixos a investigar? Nosaltres a investigar? Tu el que vols és fer turisme, oi? Així guanyaríem temps. Vinga, què hi dius? Som-hi! Vinga, decidit, cap a les ruïnes de l'Stengin! Anem! També hi podem anar demà. Jo us hi puc fer de guia. No cal anar-hi a correcuita, tampoc. Què hi dius, senyoreta ajudant? D'acord, em sembla bé. Ajudant, has dit? Jo no en diria pas així. Aquests dos són un parell de noses i prou. Un parell de noses!
Sí, té raó. Jo només sóc un alumne... Orfen! Mira què ets! I a més, t'he d'explicar un munt de coses. Aquesta nit no et deixaré dormir, Orfen. Ei, un moment. M'has de tractar amb molts miraments. Després d'aquest viatge estic rebentat. Doncs, si és així, ens podríem banyar junts. Què et sembla? Què dius? Ja sóc gran, jo. Que tímid, eh? Ah, per cert, no te'n recordes? De les termes de Haneko, oi? I tant que me'n recordo. En els viatges que ha fet buscant les Alea, el mestre ha viscut moltíssimes aventures, eh? No ho sé, em penso que jo no en seria capaç. Però, que l'has vist? Sembla mentida. Quina barra, aquest orfen! No té nom! Bruixot desvergonyit! Bon profit a tothom! Que bo! Boníssim, de debò, Stephanie. Si em fa de temps que no menjava tan bé. Escolta'm, noi, no trobo que la meva cuina sigui tan horrorosa. Però val a dir que això és boníssim. Si vols, et puc donar la recepta d'aquest plat. Creau. No cal, gràcies. Oh, ho trobes poc gustós? Gràcies. Creau. Quin espectacle més maco! A partir d'ara res no podrà espantar l'Axels Volcan, perquè ara compto amb l'ajuda d'aquests enormes ninots de pedra! M'equivoco o fa poc t'han fallat, Volcan? Tu has vist mai que l'Axels Volcan hagi perdut? No és veritat, que l'Orfen ha destruït el teu ninot enorme de pedra d'un sol cop. Mira que ets ruc, allò només era una tàctica per desconcertar l'enemic. De debò? Espera't, bruixot pèrfid més que pèrfid. Ara rebràs una lliçó tan esgarrifosa que no tindràs temps ni de moure un dit. Era aquell el bruixot? Ai, sí, era ell. Si hem perdut ha sigut perquè aquell traïdor ens ha atacat per darrere, però és un bruixot inútil i ens en desfarem sense problemes. Aquest bruixot sembla molt més poderós del que tu deies. Però no hi fa res. Us he fet servir d'esquí. I gràcies a vosaltres dos, he pogut posar a prova la capacitat real de les seves arts. La capacitat real de les seves arts? Calla, Darty, no siguis tan maleducat. Som davant del meravellós guardià del tresor que ens ha concedit aquestes armes tan formidables. L'Orfen és molt més poderós del que ens pensàvem. Ara no tinc cap més remei que esperar-la que arribi aquí. Ja triga massa. No pot ser. No crec que aquella dona hagi oblidat el nostre pacte.